forces es deia Popé Ratxà. Senyor de les podrides regions de Ratxapó, terres formades pels seus propis excrements, acumulats durant infinits eons d'existència. L'altre es deia Mimí Sussú, senyora que vivia en la seva pròpia veu, sinuosa i trepanant, capaç de fondre per simple contacte els metalls més resistents. Avui he somiat, Mimí, en quelcom curiós. Lluitava amb tu jo, com sempre, quan, de sobte, he vist en lluny aparèixer un ou sobre el monticle. Que jo sàpiga, és la primera vegada que he posat un ou. Què sortirà d'ell, Mimí? Mira, l'ou es trenca, ho sabrem de seguida. Quina estranya criatura és la que devem de crear. Mira com es mou, té la teva força abismal. La seva fantasia no té límits. Mira, dels seus primers somnis han nascut mons i déus. I aquests ja estan maquinant com fer-nos la guerra. Agafem-lo ara que encara està als seus inicis i posem-li fils, tiges i guants. Com es mourà? Per tenir descendència i morir finalment quan se li acabi la corda. Aquesta criatura, a la que direm home, poblarà amb la seva trista figura els mons creats per la diabòlica criatura i serà també l'encarregat de moure els seus fils, els seus guants i les seves tiges. Estarà al seu servei sense saber-ho. Uns quants seran conscients del seu trist destí i aquests es diran titellaires. I l'execrable criatura, com li direm? No se m'ocorreix altre nom que el de Titella. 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 Succeir a partir d'aquell moment ha quedat escrit en els llibres d'història del món com la més canalla i infama de les gestes protagonitzades per l'home. Aquest, animat en la seva tasca repressora, va decidir un dia desfer-se d'aquell ésser molest que tant li recordava els seus orígens miserables. Va guardar la preciosa criatura en les masmorres més soterrades de l'espècie humana, borrant de la memòria tant tot s'apropiar d'ells per colonitzar-los i sotmetre'ls a la seva voluntat, que va ficar en un sac anomenat història, usant de la tecnologia per poblar la terra de ciutats on hi va posar les seves poblacions.